Avui ha sigut dia de festa grossa en la Societat Musical Instructiva Santa Cecília i és que han celebrat el Dia de la Patrona de la Música i ho han fet, com és tradició, amb la processó pels carrers de la vila i una missa en la parròquia dels Sants Joans. La imatge de la patrona eixi des de la societat acompanyada per les muses, la banda, junta directiva, socis i simpatitzants i ha desfilat per diversos carrers de la ciutat fins a arribar a l'església. Acte seguit ha tingut lloc la missa en honor a Santa Cecília, on ha actuat un grup de cambra de la societat. La jornada festiva ha continuat a migdia amb la celebració de les paelles al carrer. La setmana forta ha sigut esta, i els actes importants, a part del concert de Santa Cecília i del sopar del vi, ha sigut avui la missa, la processó i ara ve ja el culmen de les paelles en el que estem absolutament desbordats per tots els puestos. Bueno, aquesta jornada n'hi ha dues parts. Està la part, diguem, oficial i tradicional, que és la missa i és la processó, i ara ve la part lúdica. Entonces la misa y la procesión está controlada y se desarrolla perfectament. La part lúdica, ja veurem com acabem. La gent està per participar i d'ací a la nit pues, ja veurem què passa. Sí, estic content en la preocupació lògica de funcionament d'una societat d'aquest tipus i l'època que estem passant, però sí, satisfet, molt satisfet. El dia ha acompanyat i molts són els que s'han animat a posar-se el davantal per cuinar el plat típic valencià per excel·lència. Això ja ve de molts anys. Tots els anys, la quadrilla que som així, ens reunim per fer la paella en el dia d'avui. Este dia és el dia més important, perquè de matí està la processó i ara migdia les paelles i després hasta la nit toquen la música, ballem i cantem i de tot. Pues res, el grup de músics que ens ajuntem, com aquell que diu també, quasi totes les setmanes i estem participant en tot, en concerts i ara si fa falta festa, en la festa també. Bueno, este dia és on la gent s'olvida un poquet de totes les obligacions que tenim al llarg de l'any en quant a activitats, en quant a l'escola i simplement és res, ajuntar-nos, fer una paelleta com és tradició a València i disfrutar de la companyia dels amics. Cap a les 2:30 del migdia han començat a cuinar-se les paelles que han reunit en este acte a vora 400 persones i és que este és, sens dubte, l'acte més multitudinari i participatiu de quan s'organitzen en la Setmana Artística i Musical en honor a Santa Cecília. Pues nosaltres som de l'antigua executiva que n'hi havia antes i hem vingut a fer la paella per estar així en la festa en companyia de tots els músics. Pues perquè n'hi ha un bon ambient, és la festa dels músics. Jo tinc 2 músics en casa i bé, passem el dia bé, sí, en companyia de la família siciliana. La jornada festiva en el musical s'ha allargat fins ben entrada la nit.